Què faries si perdessis allò que més t'estimes? No tornaré a tocar mai més. Em sap molt de greu. Tots vau fer una gran audició. Sou uns músics increïbles. No saps què és capaç de fer. Aquest noi té fusta d'estrella. No en deus estar enamorada, oi? No. Per què m'enganyes així? Què vols? Et vull a tu, a la meva família. Si vols ser una reina, ho acabaràs perdent tot. Sóc la teva professora. I jo el teu alumne. És com un riu subterrani. Sempre ha estat allà, esperant. És amor! M'ho donaràs tot. Bolca-ho en la teva música.